Som a la muntanya de Sant Pau, municipi de Vilafranca del Penedès, Alt Penedès. Unes vistes excel·lents al poble, tots els cultius aquí sota. Parlant de cultius, diuen que fa molts i molts anys hi havia un terratinent en aquesta zona que no tenia cap mena de consideració pels pagesos que cultivaven just aquí sota i sortia cada dia indiscriminadament amb els seus ramats a deixar-los pasturar ben lliurement. Els ramats anaven per tot arreu, ho destrossaven tot i s'ho menjaven tot. I va arribar un moment en què els pagesos estaven tan desesperats que van anar a veure les autoritats. Però allò que passa, oi? De vegades les autoritats no acaben de portar les coses a bon terme. I els homes, les dones, les famílies, van buscar una altra solució, una alternativa. Se'n van anar fins a la Cova de Bolet, al terme municipal de Font-rubí, i allà van anar a veure la fetillera que hi habitava. La fetillera els va escoltar atentament, va pensar que tenien raó, que aquell terratinent estava abusant de tot i massa, i que allò hauria de pagar. I com ho van fer? Doncs un bon dia que el terratinent havia tornat a sortir amb els seus ramats, esplendorosos i grossos, ocupant-ho absolutament tot, la fetillera els va enviar una maledicció i els va convertir en roques. Veieu que està ple de pedra, oi, per aquí? Doncs diuen que sí, que es van convertir en pedrotes enormes per tot arreu i que precisament d'aquí va venir que aquí, en aquesta muntanya, hi hagi una pedrera. I és que això també és el Penedès.